Bon dia. Gràcies per la invitació. Jo el primer que volia fer és, no sé si respondre a la Pilar quan ha dit, no sé si el 18 anys és la teva filla o sí. A mi hi ha una cosa que em sembla d'aquests dies, com que no entenen res del que passa, ens diuen que adoctrinem els nostres alumnes. No els adoctrinem, els domestiquem, que és una paraula molt diferent, perquè a un noi, una noia fins als 18 anys, se l'ha de domesticar, perquè domesticar ve de la paraula domus, que vol dir ensenyar a viure a casa. M'enteneu? Domesticar vol dir tenir un espai protegit on ensenyem a construir discurs sobre el món. Això és domesticar, és ensenyar a viure a casa. Què més pot demanar un noi o una noia amb 18 anys que ve tingut una llar, preciosa la paraula llar, on algú li has ensenyat a construir discurs sobre el món? Què més pot demanar que tenir una escola, un lloc on els adults, els seus adults, li has ensenyat a construir discurs sobre el món? Com que no entenen res, insisteixo, confonen adoctrinar amb domesticar. I domesticar és necessari. Qui no té des de petit un espai, un lloc protegit personalment per aprendre a construir discurs sobre el món, després li és molt difícil construir-lo. Després li és molt difícil entendre's en el món. El discurs és el que fem per fer front al món, que sempre és complet, que sempre és difícil, i em sembla que això té molta relació. Jo he dit que em mantinguessin la imatge aquesta, el Jaume ha parlat de metàfores, i nosaltres ara que en el grup de recerca treballem en metàfores visuals, aquesta és una metàfora preciosa. Sabeu que Lakoff, que era aquest assessor de grans polítics, el que parla dels marcs interpretatius, el que, entre altres coses, diu no existeix el sentit comú, sinó que existeixen marcs interpretatius de la realitat que generen maneres de veure que són comuns. Però el sentit comú pur, al marge de contextos, no existeix. Existeixen marcs interpretatius que donen sentit. I aquests dies ens en mantenim una mostra clara. Aquesta metàfora és claríssima. El Jaume us parlava de l'ascensió. Fixeu-vos, aquí hi ha l'ascensió. El Lakoff va escriure fa anys, ve de la psicologia cognitiva, i va escriure fa anys un llibre que es diu Metàfores de la vida quotidiana. I en aquest llibre és preciós perquè diu les metàfores no és alguna cosa que construïm per fer bonic. Les metàfores és alguna cosa que construïm per entendre el món. Per exemple, si em pregunteu què és el temps, resposta Sant Agustí, no ho sé, però no t'ho sé dir. En canvi, quan diem el temps és or, hem construït una metàfora. El temps, llavors diem guanyem temps, perdem temps, però com entendreu, el temps ni es guanya ni es perd, el temps es viu. Però estem sotmesos culturalment a una metàfora que va néixer en l'època de la industrialització, que deia que com més produeixes en tant espai de temps, més diners tindràs. Per tant, el temps és or. La societat agrícola aquesta metàfora no la tenia, perquè el temps era una altra cosa. M'enteneu? És a dir, metàfores les construïm per explicar-nos o la vida és un camí, o la vida és un riu, o les coses que són difícils de concebre, construint metàfores. L'ascensió és claríssima. Probablement ell diria per la verticalitat de la postura humana, no? La verticalitat que ens dona al davant i ens dona al darrere. Hi ha cultures que diuen, nosaltres som de la cultura que diem el futur, i el futur on el situes? El futur al davant, i el passat darrere. Penseu que això és una construcció metafòrica, cultural. Hi ha moltes cultures que us dirien com pots dir que allò que no veus ho tens davant. El passat, que és el que veus, sí que és el que tens davant. El futur és el que no veus, el tens darrere. Enteneu? La disposició corporal
l'aixecar-se de l'ésser humà és l'ascensió. I en aquesta metàfora visual que heu creat hi ha ascensió. Jo no sé qui l'ha creat, i està molt ben feta. I en aquesta ascensió hi ha algú que es troba en un terreny més o menys pla i un altre que està patint per pujar. És claríssim. I a més hi ha dos cossos que no estan rectes. Tothom està posant part de si perquè això es resolgui. I una cosa molt important, es donen la mà. I ara permeteu-me la propaganda. El Jaume acaba de publicar un llibre que es diu... espera, que el presento jo i ara no em sortia el nom. Us volia dir. Si el llegiu, fixeu-vos en totes les metàfores que hi ha relacionades amb donar-se la mà. Situacions de la vida amb donar-se la mà. Tothom sap que la mà és allò que ens diem a Déu, que ens donem la mà, que tothom sap que fem així, en el fons, quan fem així estem dient mira'm, no vaig armat. No estem dient a Déu, estem dient mira'm, no vaig armat. Tothom sap que quan fem així estem mirant, quan ens abracem estem mirant si l'altre porta alguna cosa per fer-nos mal i que quan ens donem la mà ens estem confirmant que no anem armats. El que passa que això històricament ha anat evolucionant i ara ens saludem així o ens abracem, però l'origen és alerta que no seré agressiu amb tu. Pots acostar-te perquè no seré agressiu amb tu. No vaig armat. Tots els manuals de com un venedor ha de vendre un producte es diu quan ofereixis el producte ensenya les mans. Perquè això és confiança. I per què és confiança? Perquè es diu, no, només mireu les icones religioses. Això sempre, quan amagues, pots amagar alguna cosa. Dit això, a mi em sembla que a partir de la imatge aquesta que heu creat, hi ha una qüestió important que és relacionada amb l'acció educativa, que és la construcció de la pròpia identitat. De la pròpia identitat de l'educant i de l'educador, perquè tots dos estan en un procés d'identitat. Hi ha molts autors que ens recorden ni les persones ni els pobles tenim una identitat. Les persones i els pobles tenim processos identitaris que no són estables, que no són res que puguis dir ja és això, sinó que tots anem variant en funció de les experiències que tenim en el temps. I això ens passa als pobles i ens passa a les persones. Diguem-ne, el nostre poble no serà el mateix després d'aquesta experiència que ha viscut. No pot ser el mateix. Parlar de la identitat nostra, evidentment, no serà el mateix. Serà d'autor d'expectatives i d'experiències. I totes les construccions d'identitat són d'autores d'expectatives i d'experiències. Doncs bé, quan parlem de construcció d'identitat, ens referim probablement a dues maneres de concebre. Una està relacionada amb l'idem, com sabeu al llatí, l'idem, no? És a dir, el mateix, el mateix. Què vol dir l'idem? Seria la relació del culturalment molt nostre del jo penso. Per tant, si jo penso, això és l'important, jo penso, per tant, jo visc i jo penso. I davant meu puc tenir una sèrie de dubtes i el que faré a partir d'aquest jo on cau el focus és pensar i resoldré aquests dubtes i arribaré a conquerir certeses. Tota la proposta cartesiana aniria per aquí. És a dir, l'home, la dona, que se situen en el món pensant que arribaran a certeses, és a dir, que arribaran a tenir resposta a les preguntes que es plantegin. A mi aquesta qüestió de la resposta sempre em fa pensar amb els alumnes a la universitat, quan comença el curs, hi ha una cosa que jo sé, el primer dia de classe jo els parlo de processos reflexius, que el que interessa és que pensin, d'autocognició, d'autoreflexió,
Jo sé que al final algú aixecarà el braç i què preguntarà? Juli, com ens avaluaràs? Aquesta és la pregunta clau. És a dir, quines respostes voldràs que nosaltres aportem quan tu ens preguntis? Això els dona seguretat. L'autoreflexió, el pensament crític, tot això és preciós, però això no dona seguretat a ningú. Ells pregunten... Clar, jo penso, han estat en un sistema educatiu que des dels 3 anys els està ensenyant això. Com puc pensar jo que des de... Ara que arriben a la facultat, els seus 18, 19 anys, canviaran i perquè algú els digui l'important és ser crític, deixaran de tot això que han acumulat durant tants anys i que per ells la relació educativa és passar exàmens, per entendre'ns, i aprovar, i tirar endavant. Com pots canviar aquest mapa mental que tenen ells? És dificilíssim. Ara l'hem construït nosaltres, l'hem construït el nostre sistema educatiu. Aquest jo penso busca certeses. Jo diria que el jo penso també busca el consens, i busca tant el consens que ha creat aquesta frase tan maca i tan preciosa i tan útil de vegades i tan inútil amb d'altres, com el parlant la gent s'entén. L'únic que sabem és que parlant la gent parla. Ja està. Igual que diuen allò de qui encalla otorga. Qui encalla, calla. I moltes vegades a la vida callem per no embolicar més la troca. Però això no vol dir que otorguis. M'enteneu? Ara, hem construït un discurs sobre què és possible sempre el consens. No sempre és possible el consens. I el consens sovint és el més avorrit on podem arribar. És el més avorrit on podem arribar. En aquest sentit, hi ha una cosa del Gadamer, no?, que ve de l'hermenèutica, que diu, escolta, quan tu vas a una conversa, l'important no és que tothom parli, això no és l'important. L'important és que quan tu et situes a la conversa i mires l'altre, pensis, potser en alguna de les coses que em dirà té raó. Si no vas a la conversa en aquesta predisposició, no hi ha conversa. Pot parlar tothom, però no hi ha conversa en el sentit de cun, no? Agafant el sentit de la paraula, de convergida, d'anar a una, no. Parlar pot ser totalment acumulatiu, però no per convergir. I el punt de partida seria pensar, potser sí, potser en alguna de les coses que em dirà té raó. Des d'aquest punt de vista, insisteixo, des d'aquest construir la identitat des del jo, focalitzant el jo, us deia... Davant les preguntes, el jo penso i busco respostes, el jo amb els altres busco consens i el jo busca la llei. I això em sembla que també aquests dies hem tingut moltes... Seguim les lleis perquè pensem que són justes. Seguim les lleis perquè ens donen un espai normatiu on generen certa tranquil·litat. I probablement tots els éssers humans necessitem espais de normativa, de seguretat, no burocratitzats, però sí normativitzats. Segurament per evolucionar tots els necessitem. Jo aquests dies, davant de... Jo tinc mòbil, i ens ho tornem amb el Jaume, és a dir, entre els dos faríem un, no sé si és una parella, és això, ell té Facebook, jo no en tinc, ell no té mòbil, jo en tinc, ens complementem en aquest sentit. Doncs tots els que teniu mòbil sabeu que aquests dies és una allau de missatges, que estaries tot el dia rebent missatges contra missatges, mira el que diu, de vegades la mateixa persona envia a dos grups que estàs el mateix aquí, els redobles, arribes a casa, penses en les notícies. Jo m'he fet un... Un dia vaig pensar, si no et busques el teu espai personal d'aïllar-te de tot això, acabaràs malament, perquè jo em despertava a mitjanit pensant, ara aquests són aquí, els altres són allà, què passarà? Jo realment em despertava. Llavors m'he buscat el meu espai personal i per deformació o pel que sigui,
el meu espai personal és dedicar-me una estona cada dia al retornar a la lectura dels clàssics. Ja està, a la lectura dels clàssics. I llegint la Eneida, que sabeu que és... Enees era el que quan Troia es va ensorrar, cap metàfora amb el nostre país actual, no és. Però quan Troia va sortir i se'n va anar, tenia un destí, que era anar a crear Roma, a fundar Roma, perquè la fundació de Roma són els troians que es van salvar de Troia, que un dia van sortir per la porta del darrere i van fer, com sempre, la literatura clàssica, i Espriu també, i a molts altres autors, el periple sempre es fa pel mar. El periple de la vida sempre es fa pel mar. Ells fan el periple pel mar i arriben al que seria l'actual Líbia, en aquell moment em sembla que era Cartago, no? els que després van ser els cartaginesos famosos, i coneix una reina preciosa, que viuda i que ha promès que sempre seria fidel a la memòria del seu marit. Es diu Dido. I Enees l'acull com a persona que fuig d'un lloc, l'acull, i amb el temps ella té un debat intern amb ella mateixa, que és: he promès que seria fidel al meu home, que el van traïdors, el van matar, i per això jo sóc aquí, però en canvi noto que per dins que m'estic enamorant d'Enees. Què he de fer? Aquest és el dubte que es planteja, és aquest. Enees té un... Els déus li han dit: has d'anar a Roma i fundar... Has d'anar a Itàlia i fundar la ciutat. Aquest és el teu destí. Resulta que al final ella cedeix a la seva crida interior i diu: mira, em deixo anar, i si l'estimo, l'estimo, no em puc negar aquest sentiment interior. I a partir d'aquí els dos passen unes nits d'amor fantàstiques, un i l'altre. Però hi ha un moment que els déus, la llei del moment, van a Enees i li diuen: escolta, tu no estàs aquí per passar grans nits d'amor, tu estàs aquí per una fita d'ordre superior. No sé si se'n diu ara això un bé superior o no, però que és anar a fundar, anar a Itàlia i portar els troians a Itàlia i fundar la ciutat pels troians a Itàlia, que és la terra que tens reservada. Clar, què fa Enees? Seguir allò que està dictat, perquè com que està dictat és bo, o no seguir-ho? Com que els déus són molt poderosos, Enees a la nit fa pujar els seus homes als vaixells, se'n van pel mar i deixa la pobra Dido, que s'ha traït, per dir-ho així, a ella mateixa, i la deixa sola. Li fa totes les malediccions del món, i per això després va haver-hi allò que hem estudiat de petits, les guerres contra els cartaginesos, contra els romans. Ve d'aquí. Si no, no hagués existit la guerra dels cartaginesos contra els romans. Ve d'aquest moment de traïció d'Enees a Dido. Què va fer Dido? Es va suïcidar. L'única sortida que va trobar era el suïcidi. Però hi ha aquesta idea. Hem de seguir la llei, perquè ho diuen els déus, perquè és justa. I aquesta, o perquè és un espai normatiu, insisteixo, que dona tranquil·litat. I aquesta és una manera de construir-nos. És una manera de construir-nos. És una manera de construir-nos que cada matí, quan ens mirem al mirall, ens posem davant del mirall i ens veiem a nosaltres mateixos. I ens busquem a nosaltres mateixos en el mirall. Busquem el que alguns autors anomenen l'estabilitat. Però resulta que construir la identitat, identitat també té relació, no amb ídem, sinó amb un altre terme, que és ipse. I ipse en relacionaria amb l'altre. I aquí torno a la metàfora que heu posat aquí. Des del punt de vista de la construcció del jo, la persona que va al davant i que està al replà miraria en l'aire i diria: quin és el meu projecte de vida, què em diu la norma, què em diu el què és el que pretenc, tiro cap a dalt, segueixo. Però no, quan hi ha un replà t'atures
et gires endarrere, agafes el que ve baix i li dones la mà. Això és l'Ipse. És a dir, no és el jo que em construeix, sinó allò que em construeix és la relació que tinc amb l'altre. Per tant, construir-me no depèn de mi, depèn de l'altre. I d'aquella frase tan preciosa que aquesta autora que últimament ha vingut per aquí i que ha publicat amb el CCCB, Judith Butler, diu: totes les vides mereixen ser viscudes. Totes les vides mereixen ser viscudes. Què fas tu? Què fas tu perquè aquestes vides puguin ser viscudes? Aquesta és la gran pregunta. Per tant, fixeu-vos, des d'aquest punt de vista, quan et mires al mirall, no et busques a tu, busques a un altre que no ets tu. Això en els contes està molt ben explicat, no? Quan aquella madrastra, perquè les madrastres sempre són les dolentes, es mira al mirall i diu: qui és la més bonica del món? Ella espera que li responga: tu ets tu. M'enteneu? És a dir, jo em miro al mirall per retornar-me a mi. El que no suporta és que el mirall li digui: potser no ets tu. M'enteneu? És a dir, hi ha un altre punt de... Això de m'enteneu, des del punt de vista d'anàlisi del discurs, està mal dit. Perquè hauria de dir: m'explico. Perquè si m'explico, allò que deia el Jaume, no?, del començament, si m'explico, la culpa és meva. M'enteneu és que sou vosaltres. Són estratègies de docent, no? La pregunta és: m'explico? M'explico és aquest sentit de hi ha alguna cosa més enllà del mirall que no sóc jo. Hi ha alguna cosa que és el que anomenem la crida de l'altre. En Jaume ho explicava molt bé. Deia, és aquest altre que em demana alguna cosa que no sabem bé què és i que no tinc resposta. Això és molt important. Però a mi em sembla que aquí entrem en una altra cultura. És, el mestre ha de respondre, però per sobre de tot, el mestre ha de correspondre. M'enteneu? Un alumne probablement recordarà més el mestre que correspon que el mestre que respon. La pregunta seria: és tan important identificar el mestre que em va ensenyar matemàtiques com el mestre que em va ajudar a fer front a les adversitats de la vida i a construir discurs davant les adversitats de la vida? I això és correspondre, no és respondre. El mestre em sembla que compleix aquestes dues facetes que són complementàries. Per això en aquest pensar amb l'altre hi ha aquella pregunta tan maca, això també forma part d'aquestes estones meves de retorn als clàssics, no? Quan Alexandre Magne arriba a la terra d'Israel i els pregunta als savis, diu: què s'ha de fer per viure? I els savis li responen: matar-se. Aquí hi ha un enfrontament clar entre la cultura grega i la cultura jueva. Alexandre era deixeble, com sabeu, d'Aristòtil. Per tant, ell venia amb la cultura grega. Que algú li responga a matar-se. Però clar, la cultura jueva li respon: matar-se vol dir sortir del teu jo per anar cap a un altre. Vol dir l'abandonament d'un jo per sentir la presència d'un altre. Perquè després és preciós quan Alexandre continua preguntant i diu: i què s'ha de fer per morir, per matar-se? I sabeu quina és la resposta? Viure. La conversa és tan curta, però és fantàstica. Què s'ha de fer per viure? Matar-se. Què s'ha de fer per matar-se? Viure. Hi ha una novel·la que amb el Jaume citem sovint, que us la recomanem molt, d'en Philip Roth, que es diu Nèmesi. Hi ha un fragment que sintetitza de manera clau això que intentem dir. És un xicot que, diguem-ne,
hi ha una pesta, hi ha una pòlio que està exterminant fa molts anys a una població, no sé si l'heu llegit, però està exterminant a la població. I un xicot que era, no havia pogut anar a la Guerra Mundial, que és un gran llançador de javelina i es dedica a fer de monitor d'adolescents. I està al seu poble fent de monitor d'adolescents, però aquests adolescents van agafant la pòlio amb una passa que hi ha i es van morint. I la seva noia, que està de campaments a la muntanya, en un lloc on no ha arribat la pòlio, li diu, home, vine amb mi, vine, salva't. Vine a l'espai, sabeu, la ciutat és on hi ha l'epidèmia, a la muntanya no hi ha l'epidèmia, li diu, vine, i ell hi va. Ell hi va i passa uns dies allà. Passa uns dies, està amb ella, molt bé, tot va molt bé, però hi ha un moment que per nosaltres és el moment clau, que diu, es van abraçar tots dos. A ell no li venia res a la boca ni a la ment. Ell se n'havia anat i tots els nens s'havien quedat. I ara n'hi havia dos més de malalts i un altre de mort. I ella li pregunta, és això en el que has estat pensant des del dia que vas arribar, oi? Que te'n vas anar. I ell li diu, si ara hi fos, aniria a l'enterrament d'en Roni. Si fos a Newark, aniria a veure les famílies, però resulta que sóc aquí. Fixeu-vos la lògica d'ella. Ja ho faràs quan tornis. I ell li respon, no és el mateix. No és el mateix. I ella li diu, encara que t'haguessis quedat, per això, què hauries pogut fer? I aquí està la resposta clau. No es tracta de fer, sinó de ser-hi. Ara hi hauria de ser. Ho enteneu? Perdó. S'explica en Philip Roth? No? No sé què s'ha de fer. Només sé que s'hi ha de ser. I probablement el Jaume us ho deia molt bé. No s'hi pot fer res, però s'ha de ser. I quan ella li diu, ja hi aniràs, quan tornis, té tota una lògica, clar que té una lògica. I ell diu, no és el mateix. En aquest no és el mateix hi ha condensades tantes coses, no és el mateix ser el moment que passen les coses que després per dir-te, ho sento allò que va passar. No, no pot ser el mateix. Jo en aquest sentit sempre també una altra, perdoneu l'altra propaganda, una alumna meva d'aquestes que devia entendre alguna cosa del pensament crític i tot això, quan va acabar la facultat, mestra, futura mestra, va dir, diu, Juli, i ara què faig? Diu, jo vull fer alguna cosa. I vam estar parlant una bona estona i sabeu què va fer? Se'n va anar a un camp de refugiats a Grècia. Se'n va anar a un camp de refugiats, la Maria, una noia preciosa, amb la idea de fer classes. La idea de fer classes. Van construir l'escola, el camp de refugiats, van fer tot el que havien de fer. Fins que un dia ella veia que, amb totes les dificultats, perquè els hi cremaven l'escola, destrossaven, tot el que vulgueu, tot el que vulgueu. Però va haver un dia que ella va pensar, aquí no es tracta de venir a explicar, es tracta de venir, això en Jaume també us ho deia molt bé, a que ens expliquin. I llavors, m'imagino que el coneixeu, va començar a fer aquest llibre que és Amic meu. I els va dir als nens i les nenes d'aquest camp de refugiats, expliqueu-nos què teniu dins, narreu la vostra experiència, expliqueu-nos-la. I llavors en aquest llibre uns quants van fer un dibuix i els altres, nens de 8, 9, 10 anys, deien frases que les escrivien i entre tots van fer aquest conte preciós que es diu Amic meu. Què és anar a buscar allò que us deia abans? El discurs de l'altre. Construeix discurs sobre allò que t'ha passat. Aquests nens, amb aquest drama humà que patien, no necessitaven gent que els hi anés a explicar res. Necessitaven gent que anés a escoltar-los. Necessitaven gent que anés a escoltar el seu discurs, com ells havien viscut allò. I fer-ho dibuixant
o explicant, per exemple, vaig, per exemple, les onades eren molt grans, sentia que moriríem en aquell viatge. De sobte va arribar l'hipolusia grega i ens van portar la riba. Estàvem salvats. En aquests nens hi ha passat, hi ha projecció de futur i per tant hi ha això que us deia abans, no? Hi ha el que portem tots, cadascú de nosaltres dins, experiència i expectativa. Una vida no es construeix si no es construeix entre l'experiència i entre l'expectativa. Què és el... Fixeu-vos, jo us deia les dues maneres de construir la identitat. Quina és una o l'altra? Probablement són les dues. I probablement el que ens passa és que hi ha una dialèctica entre una i l'altra fortíssima. Si abans us deia, seguim les lleis perquè són justes, ara, des d'aquesta perspectiva, us diria, les lleis són justes perquè són lleis. La idea és diferent. Perquè darrere de cada llei hi ha un desig de justícia. I la llei només és justa si considera que no ha arribat a fer prou justícia. Per tant, aquí capgiraríem la frase. Una llei no és justa perquè és llei. No és llei perquè és justa. Alerta, eh? No és llei perquè és justa. És justa perquè és llei. Si diem és llei perquè és justa, ja hem tancat el camí. Si diem és justa perquè és llei, continua obert el camí del desig de justícia. I em sembla que això, aquesta seria l'altra perspectiva. I hi ha un quadre que... Ara us invitaré a anar un dia a Sant Petersburg a seure-us una bona estona davant d'aquest quadre i analitzar-lo profundament. Com sabeu, això és el fill pròdig, és Rembrandt i és el retorn del fill pròdig. És un quadre més que estudiat, però jo sempre hi veig aquestes dues perspectives que heu donat i que em sembla que tots portem dins i que es mouen en una dialèctica. Hi ha un pare, com sabeu, el fill pròdig, és el fill que va agafar els diners, se'n va anar de casa, es va malgastar amb dones, amb tot el que va voler, tots els diners del món, i després de gastar-s'ho tot i de viure terriblement malament, torna a casa i se'n va a casa, en aquest lloc on el van domesticar. I en aquest quadre és preciosíssim, interessantíssim, perdó, veure es veu la fletxa que indico? Aquest és el fill gran. Aquest fill gran té tota la lògica del món. Diu, home, jo m'he quedat treballant a casa. Aquest ens ha arruïnat, se'm van dur tots els diners, jo m'he quedat a casa, ho he fet tot i ara resulta que ell serà el nen bonic del pare. Té lògica tota. Tota. Enteneu? Des d'un punt de vista lògica és tota. I el pare, en aquest fill gran que ve amb una sabata de cada això, insisteixo, està molt... Fixeu-vos, les mans, una altra vegada les mans. El pare l'acull. I l'acull sense cap mena de condició. I l'acull, i com que us deia, insisteixo, que és molt estudiat, amb aquestes dues mans. Fixeu-vos que una mà no té res a veure amb l'altra. Quina és la diferència? Una és la mà d'home i l'altra és la mà de dona. És acollir-lo amb tot. És acollir-lo
amb tot el que ell porta, amb una mirada i una altra. Aquestes mans delaten el que és. Clar, això vol dir que el fill petit o l'altre fill, el germà, no té raó. És la mirada que ell té sobre això. Mireu quina cara il·luminada sobre això. Mireu la manera d'entendre del pare. Quin és el repte de construir-se la identitat de qualsevol persona? És moure's amb la dialèctica d'aquestes dues tendències que portem dins. La dialèctica probablement aquí al quadre seria aquesta, la normativa, la del jo penso, la del que és raonable, la del que és, i la dialèctica d'allò que no és raonable i que de les de la raó mai, mai no ho entendrem. Què és l'acolliment, què és l'estar per l'altre, com vivim? Vivim amb les dues lògiques. Quan a finals del 19 i el 20, el que passava a Viena era una ciutat, a l'imperi austro-húngar, i tot aquell moment era apassionant. I tan apassionant que, per exemple, a casa el Wittgenstein hi anaven a tocar amb Brahms i amb Pau Casals, per exemple, perquè el pare volia que els fills no anessin a escola i que tinguessin la millor educació del món. I era un... havia de ser un lloc, quan tu llegeixes, penses, ostres, tu imagina't viure en una casa que un dia et ve a tocar el Brahms i l'altre dia el Pau Casals, i va passant gent així. S'ha de dir que els dos fills grans, els germans grans del Wittgenstein, es van suïcidar. Es van suïcidar. I ell, en el trajecte de la seva vida, després de fer el tractatus i de voler portar o de voler mostrar les coses des de la lògica, deixa l'espai per dir, hi ha un espai on no és la lògica. I on, què em dona resposta a aquest espai? I sabeu què és el que dona resposta a aquest espai per Wittgenstein? Tolstoi. Llegir Tolstoi. Perquè amb Tolstoi no hi ha lògica. Hi ha el que en diuen alguns autors atestiguar. Hi ha persones que t'ensenyen com han construït la seva vida i et mostren allò que han fet, però no et donen cap lliçó. En tot cas, l'única lliçó és mostrar-te el que ells han fet, no imposar-te. Per tant, una manera de domesticar. Els educadors, estem on estem, vivim en tensió. Per què? Perquè ens construïm sempre en aquesta dialèctica que he intentat apuntar. Com en Jaume sap molt bé, com se surt de la dialèctica? De la contradicció. Només hi ha un camí. I dic en Jaume en sap molt bé perquè ho practica molt bé. I el camí és l'humor. M'imagino que sabeu què vol dir el nom d'Isaac, no? Recordeu que quan Déu, Abraham no pot tenir fills, i amb això acabo, jo... Abraham no pot tenir fills, se li acosta Déu un dia a la seva dona, Sara, i li diu, Sarai, tu tindràs una criatura. I li diu això quan té a prop dels 90 anys, em sembla. I la Sarai se'l mira, a Déu, clar, mirar a Déu tampoc és una cosa que fem cada dia, no? Però se'l queda mirant i què fa? Ella, gairebé amb 90 anys, què fa? Riu. Riu. I mireu que és preciós això, com li posen al seu fill? Isaac. I en hebreu, què vol dir Isaac? No sé si hi ha algun Isaac a la sala o no. En hebreu, Isaac vol dir nascut de la rialla. Per tant, per molts Isaacs que cuideu en aquesta vida. Ens agrada molt i que pensem que resumeix moltes de les coses que hem intentat compartir amb vosaltres. És un poema de David Jou. David Jou és un professor de l'Autònoma que és físic, però és un dels grans poetes de poesia religiosa que tenim aquí a Catalunya. És curiós aquesta doble faceta que té de ser un físic i, per l'altra banda, ser una persona que s'ha preocupat dels temes religiosos, sobretot dels temes místics.
I té un llibre que es diu La mística dels dies, justament, i un poema que diu una mare planxa la camisa del seu fill per una entrevista de feina. I fixeu-vos el que diu. Diu, el seu futur ja no depèn de mi, sinó tan sols d'ell i de la sort. Però li planxo la camisa com si li dibuixés una aura protectora, com si a través d'ella la meva presència l'hagués d'acompanyar sense que ell ho sàpiga, inspirant-li la resposta justa i el gest adient, que ben mirat no sé quins són. Elimino les arrugues com si planxés les zones de les tempestes de la vida, com si li estigués aplanant els camins al món. Ell ni se n'adonarà de tot això, com mai no ens adonem d'allò que trobem fet, a punt, en ordre, esperant-nos, com si fos natural i no exigís cap esforç. Però és el que puc fer i el que em plau fer, somiar mentre planxo, tan pesat, tan avorrit, però de vegades com ara, amb un toc d'amor, d'ansietat i de tendresa tan intens que alguna cosa salva. Bé, jo us convidem a que continueu planxant aquesta camisa de totes les persones que tenen la sort de coincidir amb la vostra vida i que ho feu amb aquest toc d'amor, d'ansietat i de tendresa tan intens que alguna cosa salva. Moltes gràcies.